Bones, som en Marc, l'arranjador de Clica, i jo en Joan, el director, i us ensenyarem a cantar Has de ser tu mateix, un reggae d'en Marc Serrats. Molt bé, aquesta cançó comença amb la tornada. Normalment us heu fixat que comencem amb les estrofes. Aquesta cançó no, aquesta cançó comença amb la tornada. I la tornada diu així, diu: has de ser tu mateix, no pot ser ningú que tu no ets. I ho torna a repetir. I després, a la tercera vegada, diu: has de ser tu mateixa, no pot ser ningú que tu no ets. D'acord? Dos vegades has de ser tu mateix, dos vegades has de ser tu mateixa. Anem a provar-ho? Entonant directament. 3 i... has de ser tu mateix, no pot ser ningú que tu no ets. Repetim. Has de ser tu mateix, no pot ser ningú que tu no ets. Has de ser tu mateixa, no pot ser ningú que tu no ets. Has de ser tu mateixa, no pot ser ningú que tu no ets. En aquesta cançó cantem dues vegades l'estrofa i les dues vegades de la mateixa manera. Diu així. 3 i soc prim, soc alt, soc baix, soc gros, m'agraden els germans crat. Petit, eixerit, rabiut o barrut, no m'agrada el futbol. Actriu, doctora, bombera, surfera, seré la més aventurera. Parlar, no parlar, el fred o la calor, m'agrada el meu ordinador. Molt bé, i entonada seria així. 3 i... soc prim, soc alt, soc baix, soc gros, m'agraden els germans crat. Petit, eixerit, rabiut o barrut, no m'agrada el futbol. Actriu, doctora, bombera, surfera, seré la més aventurera. Parlar, no parlar, el fred o la calor, m'agrada el meu ordinador. A banda de la tornada i de l'estrofa, tenim el coro final. El coro final és aquesta part de la cançó que hi ha unes trompetes que fan una melodia molt maca. I nosaltres, un cop l'hem sentit la melodia, la repetim fent la-la-la. Ara, com que no tenim trompetes, en Marc farà de trompetista i nosaltres imitem. Primer sentim, després imitem. Molt bé, ara que hem après a cantar la cançó, podem anar al vídeo d'assaig general i practicar-la amb tota la banda. I si ens ha quedat algun dubte, tornem al principi d'aquesta i tornem a practicar-ho des de l'inici. Vinga, salut i música!